Hem arribat al 12è dia cap al futur i des del Terrat Estant coincideix amb el que fa 23 de confinament. Avui és el Dia Internacional contra el perill de les mines antipersones i hem de manifestar que no tenim por. Estem previnguts. Procurem estar informats, a ser possible, amb unes cadenes televisives que no siguen genuflexes, com ja hem comentat en altra ocasió. Cada dia que passa sabem que encara que el futur estiga lluny, arribarem. I arribarem igual que Ulisses va arribar a Ítaca després d'eixa llarga travessia. La pandèmia ens ha de fer més forts, més lliures, més solidaris i més crítics.